L'economia global ha canviat les regles del joc i ha obligat les empreses a millorar la seva competitivitat per mitjà de la innovació. Són empreses amb vocació de futur. Són empreses de noves tecnologies. Les administracions confien especialment en els parcs tecnològics com un instrument per afavorir la creació i consolidació d'empreses de base tecnològica. Per això, l'any 1987, el Centre d'Innovació i Desenvolupament Empresarial i el Consorci de la Zona Franca de Barcelona van constituir la societat Parc Tecnològic del Vallès S.A., el primer parc tecnològic de Catalunya. Una experiència única on es combinen elements de promoció urbanística, empresarial i tecnològica amb la implantació d'una comunitat virtual activa.